Oh, que bé. El xoriço també. A on? A la porta de Reginal. Vinga, arribes. 4, 3. I en bec a terra? Aquí TV3. I en bec a terra més el més rodant. Però què m'estàs seguint? És un reportatge. 30 minuts. No facis... Sí. Home, què esperaves? Al tanto que l'arguera ara va i cau, eh? Ojo, ojo. Aquesta merda que no és bonic de fora. Però què collons és això, si no hi ha res aquí al mostrador? Bueno, pues tranquil, pugeu, seguim aquí, va. Però què m'has contat? Gravem, per favor, gravem. A veure, com vos va ensenyar aquest apartament que té aquí i no hi ha més que d'aquí. Potser també n'haurem d'anar a viure a Castelldans, que aquí potser tot farà. La muntanyera, eh? La puta de diumenge... No pot ser, Núria. Se veu que a més. Que va de feina. Oh, no m'ho crec, com sempre. Txan-txan! Això és una pintura rupestre. Sí, per això han fet tot això. Quants milions t'ha costat fer tot això? Pues a baix i fica. Poetes de la nit que fan que parlen les parets a la València. De Blanquita i Estelles i hem fet música mètrica, sàtira, per canviar els teus desitjos, per matar els teus silencis. Finestres, balcons que no esperen Benet a la València. De la Falla i de Basset i a cada barri se sent rebombori. Unim les nostres forces con Together Everybody per retrobar les